El millor independentista és el que està mort. Els independentistes fan fàstic. Cal retirar-li el DNI espanyol i no deixar-la competir. Una bomba per a tots els catalans i més de 100 insults ha rebut la campiona catalana Núria Piques per la notícia publicada fa sis dies per Televisió del Berguedà, on s'explicava que Piques va haver d'escoltar l'himne espanyol en l'acte de lliurament del Premi Ultra Trail World Tour que es va lliurar a França i que la reconeix com la millor de l'especialitat. La notícia de televisió del Berguedà ha estat visionada al YouTube en sis dies per 32.000 persones i ha rebut centenars de comentaris, la majoria d'aspectius i en contra de l'esportista catalana que sempre ha defensat la seva visió independentista i ha pujat al podi amb una estelada a la mà. Un fet que per algunes persones és del tot criticable i fins a arribar a l'insult gratuït.